Milers de persones han reprès aquest dijous al matí les respectives marxes per la llibertat, en la que ha estat la segona jornada de l'acció. Els manifestants han sortit de 5 punts arreu de Catalunya, un d'ells la Garriga, ciutat on han passat la nit alguns dels participants osonencs, després de recórrer més de 30 quilòmetres a la primera etapa. L'espai habilitat per dormir era el poliesportiu de Can Noguera, però molts veïns han ofert voluntàriament el seu habitatge per acollir els manifestants. Sí, és evidentment, és un dia trist. Estem fent una reivindicació per unes persones que els han caigut 100 anys de presó per ajudar-nos a tots a que la democràcia sigui realment i flueixi en aquesta societat. Sí, estic absolutament emocionada, estic trista per el que estem reivindicant, però alhora emocionada perquè penso que la Garriga, una vegada més, com qualsevol poble de Catalunya, òbviament, estem donant una rebuda i un acolliment de primer nivell, en tots els sentits, personal, emocional i també des d'un punt de vista de l'estructura més bàsica. Hem sortit de Vic a les 8:30 i ha anat molt bé, estem molt contentes i molt il·lusionades per aquesta marxa. Realment ha estat dur, vull dir, tots aquests quilòmetres, el mòbil ens marca 40 quilòmetres i no és cap tonteria, però ha estat molt bé veure les persones, et giraves, veies una cua immensa de persones que no s'acabava mai. No s'acabava. I ha estat una experiència increïble que durarà fins a Barcelona, per tant. Sí, la intenció és aquesta, i ho aconseguirem. A les 8 del matí s'han reunit tots i han reprès el seu camí cap a Sant Quirze del Vallès, on ha finalitzat aquesta segona jornada de la Marxa per la Llibertat. La caminada ha tornat a estar liderada per diversos tractors i entre les autoritats participants ha destacat la presència del vicepresident d'Òmnium Cultural, Marcel Mauri. L'ambient ha tornat a ser el mateix que el de la primera jornada, amb persones que hi participen de diferents maneres, ja sigui fent tot el recorregut sencer o només una part d'ell, o quedant-se o no a dormir als espais habilitats. Però hem reprès la marxa que venia de Vic fins aquí a la Garriga i nosaltres som de Granollers, aleshores ara marxem cap a casa i demà quan la marxa arribi a Granollers, em sembla que a 11:15, la reprendrem i arribarem fins a Parets i allà doncs tornarem cap a casa. Se'm casa la meva filla i demà a Parets i jo abandono. Però de totes maneres faré fins a Parets perquè no puc fer més. Divendres la caminada sortirà des de Sant Quirze del Vallès i els manifestants arribaran fins a Barcelona, on es reuniran amb els participants de les altres marxes per la llibertat organitzades arreu de Catalunya.